Bona tarda, bon vespre ja, i bona nit a tothom. Com ha dit la Núria Cadenes, em dic Albert Pereira, encapçalaré amb els companys, per tant, honor i m'honorar la confiança d'encapçalar la llista de solidaritat catalana per la independència a Tarragona, i com que encara no ho he dit, fa gairebé 30 segons que parlo, surt de la secuita. Després de l'11S, de l'11 de setembre, a banda de tot el que ens explicava la Núria amb aquest entusiasme que és habitual amb ella i que realment doncs, galvanitza tant l'auditori, i espero doncs, no baixar gaire el dia passat, sinó m'aviseu, dieu, ei, nois, que és hora d'anar a sopar, no? Si anéssim una mica per parts, a veure què ha passat des de l'11 de setembre fins ara, no? A Catalunya, a Espanya i al món. Europa. A Catalunya, els diferents partits, la manifestació de l'11 de setembre els va agafar, jo crec que tots plegats, gairebé tots, amb el pas completament canviat. N'hi van haver que fins setmanes abans de la manifestació de l'11 de setembre estaven amb una estratègia manifestament autonomista, anomenada pacte fiscal. Si no recordo malament, va ser el mes de juliol, al final, perquè el Parlament, entre d'altres coses, el tanquen no sé quants mesos l'any, no? Doncs el Parlament el tanquen a començaments d'agost, i penso que l'hi tornen fins a finals de setembre. I mentrestant, els diputats continuen cobrant les dietes. Ja no per anar de Barcelona a Barcelona, sinó per treballar des de casa, no? Per no anar, exacte. Bé, doncs el mes de juliol, en l'última sessió, si no recordo malament, que hi havia hagut del Parlament, es va aprovar una cosa que en deien pacte fiscal, que ara doncs sona molt lluny, però això és el juliol, el juliol aquest de guany, del 2012, no del 1994, no, el juliol del 2012, i doncs va ser aprovat per una àmplia majoria del Parlament, que incluïa Convergència i Unió, que incluïa Iniciativa per Catalunya, que incluïa Esquerra Republicana, i en algunes parts que incluïa també el Partit dels Socialistes de Catalunya. Clar, això que avui en dia ens sembla fora completament de la realitat, política i social del país, perquè bueno, ha estat mort i enterrat vaja, pràcticament abans de néixer. Doncs això s'aprovava al Parlament, si no recordo malament, l'última setmana de juliol. I per tant, era la voluntat majoritària del Parlament l'última setmana de juliol. I Solidaritat Catalana per la Independència, l'última setmana de juliol, es va haver de sentir a dir alguns d'aquests penjaments que li havien dedicat durant tot aquest temps, perquè es va oposar. Per cert, després de preguntar-ho en un referèndum electrònic a les bases, als adherits de Solidaritat Catalana per la Independència de tot el país, es va oposar a la proposta de pacte fiscal. A nosaltres ens agrada fer-ho així, això, no? De preguntar les coses a les bases, de fer votar a la gent. Nosaltres prediquem amb l'exemple, ens passa una mica doncs, com l'eurodiputat holandès, no? que li va dir al portaveu espanyol del PP. Per cert, eurodiputat holandès d'un portaveu d'un grup conservador i reformista, un tio de dretes, vaja. Però clar, és que a Europa passa que la gent de dretes també són demòcrates. Que és una cosa que aquí ens costa una mica d'acostumar-nos. Però clar, o sigui, aquí pot ser de tota la vida del Partit Conservador, un lord flamàtic britànic votant impertèrrit del Partit Conservador, però jo n'he dit, però a tu, que ningú tregui la democràcia, només faltaria. I has fet guerres mundials per defensar la democràcia. Clar, és la petita diferència. El bàndol en el que estaven els conservadors britànics i els franquistes espanyols a la Segona Guerra Mundial. Clar, és que això marca molt. Bé, doncs, aquest senyor, que ens va fer una mica solidaritat, el que aquest senyor em va dir una cosa a l'altra sense donar-me en compte, però el que aquest senyor holandès, no? El portaveu aquest grup conservador i reformista, no sé què, del Parlament Europeu, que quan el portaveu del PP espanyol li va preguntar tot irat i vermell i com un perdigot, diu, ¿es que usted no conoce la Constitución española? Doncs l'altre diu, doncs no. És que nosaltres va ser igual. Doncs si la sabem, se n'hem oblidat i votem constantment. I votem per posar-nos al pacte fiscal i altres decisions que hem pres durant la legislatura i votem per decidir qui va a la llista de cada demarcació i en quin ordre. O sigui que a mi no m'ha posat ningú de cap llista que no siguin els propis adherits de la demarcació de Tarragona i a la Núria
el Partit dels Socialistes de Catalunya la cosa ja és molt més greu, no? Perquè la irrupció del debat independentista ha trencat o corre risc d'esparlar absolutament el Partit dels Socialistes de Catalunya com s'està veient, perquè era un partit que havia viscut bàsicament de la negació del conflicte nacional. De negar-lo o millor d'ignorar-lo, de fer veure com si no existís. De fer veure que Catalunya l'eix diferencial, com si estéssim, doncs jo què sé, a Holanda, però en Holanda era doncs, qui era més de dretes i qui era més d'esquerres. Tot i que sabien perfectament que el Parlament de Catalunya, les institucions catalanes, no són capaces, no tenen potestat, no tenen competències, no poden decidir sobre aquelles qüestions més importants que defineixen els partits en l'eix dreta-esquerra. Ni sobre impostos, ni sobre pensions, ni sobre sanitat, ni sobre serveis socials essencials, ni sobre política pressupostària, ni monetària, ni política internacional, evidentment, ni sobre subsidis, ni sobre pràcticament res del que defineix l'eix dreta-esquerra a tots els altres països del món. Bé, doncs això corre el risc. Evidentment, el PSC, la manifestació, ja és que no és que li hagi passat pel damunt, és que, vaja, jo crec que l'està començant a desintegrar, no? Perquè ha utilitzat les seves contradiccions al màxim. I llavors, doncs, bueno, tenim per acabar d'analitzar els principals partits parlamentaris, tenim el PP, que es limita doncs, a reduir el català, però no fa, a la civilada que arriba de l'estat espanyol, no? I, doncs, bueno, sempre hi dona un toc, a vegades una mica més, més folclòric, com quan, la seva candidata a la presidència de la Generalitat, en Pancho Cas, la senyora Alicia Sánchez Camacho, va dir, en una visita a aquestes comarques, no sé exactament per on, que va posar al seu Twitter, diu, hoy estaba en Tarragona. Diu, qué barbaridad los que quieren poner una aduana entre Alcanar y Vinaròs. Clar, home, jo de veritat que no havia sentit mai a ningú, però mai, però ni anant de coves, allò amb dues copes de més, dir que volia posar una aduana entre Alcanar i Vinaròs. Clar, jo li vaig contestar al mateix Twitter, perquè aquestes coses tenen la seva gràcia, perquè estic al Twitter, però va bé. Dic, dona, dic jo, això no ho diu ningú. Diu, ara, el que sí que he sentit és alguns polítics que diuen que al Canà i a Vinaròs no es parla la mateixa llengua. Dic, que fort, no, Alicia? No m'ha contestat. Però que ho està per mi. Bé, mentrestant, doncs, a Catalunya passa això, doncs d'Espanya ve una cirullada. Quan és la cirullada del motor dels avions que fan volar de tant en tant, és la cirullada de la gent que diu que vol que ens retornin els emigrants que van marxar en el seu dia, que ens van prendre en el seu dia, vull dir, tot a més amb verbs obligacionals, o sigui, amb verbs que donen a entendre que ens van prendre, ens els han de tornar com si no haguessin marxat, perquè van voler, per les necessitats que tenien, però perquè van voler, i com si ara algú els pogués tornar. Ojo, amb ells, els seus fills i els seus nets. Vaja, com deia Martí Bonzó, que és fill de mare andalusa, diu, bueno, si això no és de dir-ho dels extremenys, ho arriben a dir dels andalusos, diu, jo com ho haguessin fet això, els que són com jo? Diu, només ens haguessin tornat la meitat? Diu, longitudinalment o transversalment? Diu, i si és longitudinalment, diu, quin costat s'hagués quedat cadascú? Diu, i adverteixo, perquè l'home ja sabeu que, i ell mateix era allò, que li va bastant el tema del whisky i tal, diu, i adverteixo que a la dreta tinc el fetge, diu, és la pitjor part, no? Cas que és per prendre-s'ho. Sí, el nivell és per prendre-s'ho de broma, de veritat. Després de 30 no sé quants anys de democràcia, ni que sigui de democràcia de l'espanyola, i de 25 anys d'integració a la Unió Europea, t'esperaves una mica més de nivell de la classe política i de l'estat espanyol. I clar, llavors, doncs, quan van a fora, els diuen el que són, i la gent
aquí, per exemple, ahir en unes declaracions del comissari europeu Almunia, en el seu dia del PSOE i Jacobí, mai caracteritzat precisament, tot i ser basc, per haver tingut una gran predilecció, diguéssim, per la diversitat territorial, però clar, l'home és que ja fa una temporada que és a Brussel·les i deu veure que hi va dir, clar, va posar com a exemple de democràcia el cas britànic, sobre la independència d'Escòcia, i van dir que les coses s'arreglen d'una altra manera. Bueno, estic esperant quant de temps passarà abans que el PSOE el desautoritzi fulminantment, no? Com ha fet, per cert, avui, i això és molt greu, i va en la línia del que es deia del PSC d'abans, que és que les contradiccions estan tornant-se insuportables, quan una diputada del PSC, demòcrata ella, catalanista ella, va i signa una carta, que no es pensa que ningú s'enfadarà amb ella, que el seu partit, que el PSC, ni del PSOE, perquè se suposa, doncs, ja ho pensat, que també són demòcrates com ella, i signa una carta, juntament amb els eurodiputats, demanant que, sisplau, es reprovi l'actitud dels polítics espanyols, encapçalats per l'Aleix Vidal Quadras, que també aquest és vicepresident del Parlament Europeu. Però com que penso que tampoc li van gaire, aquests, doncs clar, no, encara no es deu haver imbuït de la cosa de Brussel·les, no? Demanen que, sisplau, que pareixin que això és intolerable i que més enllà de les bromes que en puguem fer aquí, és una cosa inadmissible, absolutament al segle XXI, i que més a més el Tractat de la Unió Europea preveu sancions pels països que utilitzin la força militar, començant per retirar el dret de vot a la Comissió Europea, no, al Consell de Presidents, ara no me'n recordo, ara no em surt el nom, europeu, no? Comissions on hi ha els comissaris i quan se reuneixen els presidents del govern. Per tant, el Consell Europeu. Bé, doncs la reacció del PSOE amb això ha sigut tan fulminant que ha fet una vegada més, i van no sé quantes, certa la frase de Josep Pla, quan deia que no hi ha res que ser només un espanyol de dretes que un espanyol d'esquerres. I ha hagut de dimitir, però, vaja, no ha dimitit, l'han dimitit de manera fulminant. A ella. Amb ella. O sigui, el mateix PSOE que no havia dit res. Res. O sigui, aquest és el Partit Progressista Espanyol. Demòcrata espanyol, se suposa. Que no havia dit res quan sortien coronels i generals i associacions de militars i el Vidal Quadras. Dient que no sé què, un general de la Guàrdia Civil per posar en cintura els catalans, immediatament destitueix a una eurodiputada del seu propi grup perquè havia fet una carta precisament denunciant això. Això és on es trobem a Espanya i això és un contrast amb Europa, tot d'una atacada. La realitat, mentrestant, del nostre país, diu que no, diu, parlant de les coses que a la gent li interessa, doncs és un país amb l'atur desbocat, amb l'atur juvenil a nivells de rècord, la meitat de la gent més jove de 30 anys vol treballar i no pot. I els pocs que treballen, treballen per norma general amb feines de molt més baixa qualificació respecte a la preparació que tenen. I la migració de la gent més jove i professionalment competent a l'estranger augmenta any rere any i cada vegada s'accelera. I el deute de la Generalitat està disparat fins a nivells insuportables. I avui, per exemple, ha sigut notícia que demà tanquen les farmàcies. Perquè la Generalitat no és capaç de pagar als farmacèutics els diners que els farmacèutics paguen a compte de la Generalitat als seus subministradors. Amb la qual cosa, què genera tot això? Doncs farmacèutics al llindar de la ruïna, llocs de treball a les pròpies farmàcies dels empleats de les farmàcies amb greu perill, de fet, ja hi ha hagut un important descens de la plantilla de les farmàcies, i a mitjà termini, com deia, com reconeixia avui el president del Col·legi de Farmacèutics, fins i tot a la Catalunya del segle XXI, a la Catalunya que té un dèficit fiscal de més de 16.000 milions d'euros anuals, a la Catalunya de la qual només tornen poc més del 40% dels impostos que... Perdó. A la qual no tornen més del 40% dels impostos que paguem, perquè de cada 100 euros només en tornen 53,
en un país que té un PIB per càpita que la situaria al nivell dels 4 o 5 països capdavanters de la Unió Europea, doncs en aquest país, a mitjà termini, hi ha perill de desabastiment de medicaments a les farmàcies. Perquè, clar, les empreses farmacèutiques aguanten el crèdit fins a un determinat moment. Però si els, perquè la Generalitat no pagui els farmacèutics, vol dir que ells han d'avançar fins allà on poden i fer pòlisses de crèdit. Però poden fins on poden. I si això dura massa temps, no podran pagar els seus subministradors. I això, a part del tancament de negocis, de farmàcies en aquest cas, de l'increment de l'atur en el sector, pot portar a que les empreses farmacèutiques no subministrin. Clar, perquè tu fies fins a un determinat moment, no? I a mitjà termini, ara, abans de baixar del cotxe, sentir el president del Consell de Farmacèutics descartant el desabastiment de medicaments a curt termini, però que no podia assegurar que no passés a mitjà termini. El president del Col·legi de Farmacèutics de Catalunya. Això en un país com el nostre. La realitat és aquesta. La realitat ja n'han posat cada vegada més la lupa a les comarques de Tarragona, és que jo sempre dic que aquí no ser independentista comença a ser un acte una mica de masoquisme. Perquè aquestes són les comarques, per on voleu que comencem, no? Pels peatges, perquè anar de Tarragona a Barcelona i tornar ara ja costa 15 euros, i anar de Tortosa a Barcelona i tornar ja en costa més de 30. Diputat? No, si és diputat no. Jo, hi havia algun diputat que va participar en això? Però, sí, perquè tornava a la solidaritat i va tornar a la telefona. No, és que ja no l'agafaré, ja no el podré tornar perquè ja no l'agafaré, no? Però, hi ha algun diputat que quan feia això no vull pagar, d'algun altre partit, jo pensava, mira, aquest fa un no vull pagar avui i també el tornarà a fer demà. Però clar, ell tampoc no pagarà. Encara portava la cosa aquella de posar la carcassa, de posar el teletac, encara la portava allà posada al cotxe. Dic, mira, només se l'ha tret, se l'ha deixat a casa, per demà se'l tornarà a posar. Dic, aquell fa dues coses, diu, un no vull pagar i un no vull pagar i pagueu-ho altres. Bé, en fi, que vaja, comencem. Els peatges? O comencem pel magnífic estat de les carreteres que no són de peatge. La Nacional 240, per exemple. L'altre dia anàvem a una punta de Tarragona, a l'Arbós, que vam fer un acte a l'Arbós, que vam venir a l'Oriol Cadenes, 35 quilòmetres, em va costar 3 quarts d'hora. Aquesta és la carretera gratuïta que l'Estat posa a la disposició dels ciutadans d'aquestes comarques per anar a 35 quilòmetres d'aquí. A 35. O de què parlem? De l'autovia A27. Fa 15 dies sentia a les... l'autovia A27. L'autovia A27 és un concepte a hores d'ara, diguéssim, és com un holograma, no existeix. És un concepte imaginari, a hores d'ara. Bé, l'altre dia sentia que la Cambra de Comerç de Lleida es queixava de que l'autovia A27, que venia a Tarragona amb Lleida, que no està feta i que, clar, que la sortida natural de l'economia dels productes lleidatans és el port de Tarragona, i que clar que... I jo pensava, a Lleida. Dic, però si porten 6 anys d'obres i no han arribat ni al Morell. Dic, a Lleida, si podeu asseure ben asseguts, mirava més o menys l'edat del senyor del Cambra de Comerç de Lleida, que ho deia, i pensava, ui, tu ja no veuràs. Amb el mateix temps que l'A27 no s'ha obert de Tarragona al Morell, 8 quilòmetres, de Tarragona al Morell, l'Estat ha fet, o en un any o dos més, ha fet una autovia que es diu Ruta de la Plata, que va de Gijón a Sevilla. O sigui, ho veu? De Gijón a Sevilla. 800 quilòmetres. O sigui, Gijón i Sevilla, ja ho veieu, estan una mica més lluny que Tarragona i el Morell. Una mica. Ja ho sé que em poso, però estan en campanya i l'han de dir les coses més que era una mica, no? I ja sé que hi ha poca diferència de coses. I evidentment continua l'obra aquesta de la Seu, i si aneu cap a Valls i Rondó de Llavilla, veureu les exclamacions, tal, exposicions sense cobrar, perquè això és un altre clàssic, etc. O també podem parlar del corredor mediterrani. Diu, què és el corredor mediterrani avui? Doncs una sola via de tren entre Tarragona i Vandellós. Vull dir que quan baixa un, no pot pujar l'altre. Com el segle XIX.
No perquè està electrificada. Però si no, com el 119. Això és la realitat del corredor mediterrani avui a les nostres comarques. Això frena el desenvolupament de les nostres comarques. Està per la independència, està per recuperar el que ens roba l'Estat. És estar perquè aquestes comarques es desenvolupin, perquè en aquestes comarques es creï riquesa, perquè en aquestes comarques es creï ocupació. No és parlar del sexe dels àngels. És parlar de tot això. És parlar de l'ample europeu perquè les mercaderies surtin del port de Tarragona cap a Europa. És parlar de tantes i tantes i tantes altres coses. Clar, veus això i és normal. A l'última enquesta del CEO, 52% d'enquestats de la província de Tarragona deien que sí a la independència, però només un 23% que no. Normal. Què no és normal? Que al Parlament de Catalunya hi ha 18 diputats de la província de Tarragona. I d'aquests 18, quants pertanyen fins ara a partits independentistes? Un. No sé si ara no us ho he dit cap. Un. Alguna cosa em penso que no parla. Quan ho podem arreglar, això? Doncs ho podem arreglar el 25 de novembre. Com ho hem d'arreglar? Fent que la representació parlamentària coincideixi més amb l'opinió majoritària de la ciutadania. Perquè Convergència i Unió, i jo sempre ho dic, ha fet un pas. Jo no ho negaré. Jo no ho nego mai. És veritat. Convergència i Unió no està dient el mateix, ni està proposant el mateix. Ara, no està gaire clar del tot. Però bé, dintre del que es pot entendre, i de les ambigüitats diàries i de les... no està proposant el mateix ara que proposava fa dos mesos. Fa dos mesos proposava el pacte fiscal. Ara proposa una altra cosa. Anem a donar per bo que Convergència i Unió ha encetat un camí autodeterminista per preguntar al poble de Catalunya sobre el seu futur, sobre si vol anar cap a la independència, tot i que que segur que el Colònia li fa dir el mas, ho diuen de 12 maneres diferents, no? Però escolta, fa un mes que hem canviat el discurs. Un mes contra 35 anys de pactisme, d'entreguisme, de rebaixes, de puta i de ramoneta. Home, per un mes, que sembla que hagin canviat, que ja està bé, els hi hem de donar un xec en blanc. Els hi hem de donar una majoria absoluta. Escolteu, perdoneu-me que ho digui, anava a dir, si nosaltres parlem en aragonès oriental, que ho digui en català occidental o en portuguès oriental. Que ho digui en espanyol. Diu, home, la cabra tira el monte. Són 35 anys contra un mes. No els hi donem un xec en blanc. No els hi hem de donar un xec en blanc. És perillosíssim donar-los un xec en blanc. No tenim la seguretat que no tiraran enrere, que no els hi tremolaran les cames, que no sucumbiran a les enormes pressions que tindran. Per evitar això, què hem de fer? Home, doncs hem de votar independentista. Diu, home, diu, escolta'm. Diu, però clar, ara, quan se comencen a acostar les eleccions, es comença a parlar del vot útil i del vot útil independentista. Diu, home, i quin és el vot útil independentista? Doncs, bueno, deia una mica la Núria. Al final, la realitat ha vingut a parar el de Solidaritat Catalana per la Independència de defensa des del minut 1. Que aquest país no té futur en l'autonomia i que no hi ha una altra alternativa, que no hi ha cap camí del mig, ni pacte fiscal, ni federalisme. Estic parlant de coses molt clars, el federalisme. Un dia després de les eleccions podríem fer una xerrada a càrrec, no sé si d'algun filòsof, politòleg, psicòleg o parapsicòleg, però hi ha gent que encara de tant en tant la farà aquesta paraula. Bé, doncs que no hi ha cap altra alternativa, que no hi ha camí del mig. Caixa o faixa, fusta o redolta, que diem a la seguretat.
independència, què representa? Doncs què representarà? Representarà el vot útil. Però l'altre dia un líder polític deia que els vots que anessin a la seva formació política segur que es convertiran en diputats. Mira, els que vinguin a la nostra formació política, la Solidaritat Catalana per la Independència, segur, eh? Que no aprovaran mai cap pacte fiscal, per exemple. Els vots de Solidaritat Catalana per la Independència portaran el clam de l'11 de setembre al Parlament de Catalunya. Faran que el Parlament de Catalunya s'assembli més a la fotografia real de la societat catalana avui. I, òbviament, en el cas de les comarques de Tarragona, faran que la veu de tota aquella gent que col·lapsava trens, que quan anaves a agafar el tren a Tarragona i et venia pràcticament ple de Reus o de Tortosa, que a Torredembarra o a Sant Vicenç ni pensaments de pujar-hi perquè anaves com una llauna de sardines, que tota aquesta generació que amb un cotxe particular, que amb autocars que abans van muntar des dels pobles, va anar a Barcelona, ara això també es transformi en diputats que vagin de Tarragona a Barcelona per votar la independència i per proclamar la independència. Això és el que Solidaritat Catalana per la Independència representa, això és el que Solidaritat Catalana per la Independència garanteix. Moltes gràcies.